perquè realment preveiem que hi hagi molta demanda de presència i per tant necessitàvem un espai amb prou aforament. I després hi haurà el que seria la part més pràctica de tallers que els farem al Centre Cívic del Carme. La conferència inaugural tenim la sort de comptar amb un primer espasa del que coneixem per salut emocional, que és el Rafael Vizquerra, que és doctor en Ciències de l'Educació, Psicologia i Pedagogia, catedràtic de Psicopedagogia de la Universitat de Barcelona i director de 2 màsters, un del màster d'Educació Emocional i l'altre el màster d'Intel·ligència Emocional que també realitzen a la Universitat de Barcelona. I a més és fundador de la Fundació per l'Educació Emocional. Per tant, és un gran expert i tenim el privilegi que vingui a la ciutat i ens expliqui aquest concepte de salut emocional, que sovint se'n parla molt però no sabem exactament en què consisteix. Pel que fa a la part pràctica dels talleristes, comptarem amb la presència de gent de diferents àmbits però molt vinculats al territori. Per exemple, comptarem amb la Pepa Plana, que farà el taller de clown, comptarem també en els tallers de dansa amb la Maia Dorronsorio, el taller de teatre el conduirà l'actriu Maria Bravo i pel taller de fotografia comptarem amb la col·laboració de l'associació Tabaco Fotografia. Com ens podem inscriure? Això és obert a tota la ciutadania, la inscripció és gratuïta i ens podem inscriure a través del web de l'Ajuntament de Reus. Anirà a les inscripcions, la possibilitat d'assistir-hi anirà per ordre rigorós d'inscripció. I llavors, pel que fa a la part pràctica, la gent només podrà estar inscrita en un dels tallers. Bé, doncs això que dèiem, què entenem per salut emocional? Doncs per salut emocional entenem un concepte molt ampli de com una persona se sent, pensa i actua en el seu dia a dia. I com podem dir que una persona té una bona salut emocional? Diem que una persona té bona salut emocional quan hi ha un estat de benestar psicològic en què la persona se sent bé, pot exercitar totes les seves capacitats, pot afrontar les situacions d'estrès quotidianes que podem tenir. Bé, una sèrie de circumstàncies que ens fan sentir de manera confortable en el nostre dia a dia. Té unes relacions també satisfactòries, realitza el seu treball de manera eficient, etc. Per tant, està molt relacionat amb el que entenem amb la motivació, amb l'autocontrol, amb l'autoconfiança, amb la seguretat, amb l'energia que puguem tenir cada un de nosaltres. Respon també a aquesta primera jornada amb una sèrie de detecció de necessitats que hem anat observant des de la Regidoria de Salut, que ara aquí tinc la presència del coordinador de la Regidoria de Salut, al qual vull fer extensiu a tot el personal de la Regidoria tot l'esforç que han posat per realitzar aquesta primera jornada, perquè ja us dic, comptarà amb representants d'aquest àmbit molt importants, que per tant Reus aculli totes aquestes persones tan enteses en un àmbit que comença a parlar-se molt però que no sabem exactament de què tracta, doncs és una oportunitat que brindem a tota la ciutadania. Per tant, moltes gràcies per aquest esforç que heu fet per poder organitzar aquesta primera jornada. Respon, com us deia, a una detecció que hem anat observant des de la regidoria, tant des del ciberassetjament que poden patir ara la canalla, i que tothom en som molt conscients, com fins i tot el percentatge que hi ha de persones grans que estan afectades per depressió, però que igual no estan diagnosticades. És a dir, també hem comprovat en l'enquesta de salut que vam fer que hi ha hagut un augment molt considerable del consum de tranquil·litzants. Això també ens coincideix amb l'enquesta de salut de Catalunya, que diu que totes les situacions d'angoixa i les situacions de depressió darrerament van en molt augment i per tant cal que posem totes les eines per implementar-les en el que seria la salut emocional, les emocions. Tots aquells determinants de la salut que dèiem que estan fora del sistema sanitari, però que si nosaltres hi actuem poden tenir un benefici molt considerable en la salut de les persones. Per tant, és això el que nosaltres volem actuar i volem actuar perquè a més és un compromís de l'Ajuntament que va aprovar en el seu moment una moció en el seu conjunt tots els grups municipals per aplicar el que coneixem per l'estratègia de salut a totes les polítiques i que la salut sigui una qüestió, diguéssim, transversal, que impliqui a totes les regidories de l'Ajuntament i que impliqui a tots els àmbits i sectors de la societat. Des de la Regidoria de Salut el que volem és fer de paraigua i recollir
totes aquelles iniciatives en l'àmbit de la salut emocional que són molt innovadores però que ja es duen a terme en diferents regidories del nostre Ajuntament. Ahir mateix, per exemple, es va fer la conferència inaugural del projecte de Família i Ciutat que realitzava la regidoria d'Ensenyament i que es parlava precisament de la gestió de les emocions en els primers anys de vida, de 0 a 6 anys. És a dir, la regidoria d'Ensenyament ja està parlant d'emocions. També parla d'emocions la regidoria de Joventut. Tenen un projecte que es diu Emotiva't, projecte de salut emocional per a joves, que es du a terme els dilluns, dimecres i divendres al dematí i els dilluns i dimecres a la tarda, en què el jovent pot tenir eines per gestionar de millor forma les seves emocions. Per tant, dins de l'Ajuntament, diverses regidories ja duen a terme aquesta tasca i ara la regidoria de Salut, en base a aquest mandat que se li va donar a la moció de salut de totes les polítiques, la recull, les coordina i intentarem donar una visió de la salut també des del paradigma de la salut emocional, que entenem nosaltres que és molt i molt rellevant. Hi ha molt camp per córrer i creiem fermament. Si voleu fer alguna pregunta... Les diferents experiències es faran en el centre cívic. Hi ha diferents participants, ja ho hem dit, la Pepa Plana, en els tallers de dansa tenim a la Amaya Donorio i també en els tallers de teatre a la Maria Bravo. Però a més recollirem en aquestes taules pràctiques totes les experiències innovadores que ja es venen fent també en l'Ajuntament i cada un d'elles ens mostraran en què consisteixen, quins resultats estan observant i de quina manera les estan realitzant perquè siguin coneixedors tota la ciutadania. La taula arriba en un moment en què hi ha la salut emocional col·lectiva tocada per determinats contextos socials i polítics. D'alguna manera s'abordarà o s'analitzarà aquesta situació que està vivint ara mateix a la ciutat i al país? Ben segur que sí. Jo torno a convidar de manera enèrgica a participar en aquesta primera jornada al conjunt de la ciutadania. Crec que és una molt bona oportunitat que hem aconseguit des de l'Ajuntament que ens vingui aquest primer espasa de la salut emocional, que és el Rafael Vizquerra, que ben segur ens en parlarà de per què en aquest moment és tan important la salut emocional, per què ha quedat tocada el conjunt de la ciutadania. Hauríem de fer la reflexió de si realment emocionalment també som saludables. La salut no només és el concepte de salut física en el que tots pensem, sinó que la salut emocional té molt i molt a dir en la salut integral de la persona. Segur que se'n parlarà i s'abordarà aquesta qüestió, al igual que s'abordarà en els diferents tallers i experiències innovadores que es realitzaran a la tarda en el Centre Cívic del Carme. Doncs bé, us convido a participar-hi. Hi ha inscripcions gratuïtes a partir de la web de l'Ajuntament de Reus i esperem que sigui un èxit el 9 de novembre.